Ara ja els tenim a la plata. Ja els agafarem i els untarem d'ou. Els pintarem, vaja. Bé, ja els tenim tots pintats. Vale? Ara d'aquí un ratet els posem al forn quan estigui calent. I ara els posem a dintre el forn. 160 graus, 10 minuts. Bueno, aquí ja tenim els panellets sortits al forn. Alguns han sortit una miqueta xafats perquè no havíem deixat reposar la massa prou. Però ara en farem més. Vale? I hem posat també una miqueta de ratlladura de llimona, que amb aquests aquí no l'havíem posat. Vale? Ara, estan boníssims, eh? Tenen una forma rara, però estan boníssims. Bueno, doncs, ara ja tenim també els boniatos fets. Vale? S'estan fent més de panellets, però de moment hi ha aquests. Mireu que boniatos més guapos. Hola, com veieu, tornem a fer la segona tanda de panellets. Aquí tenim fets ja les boletes. Ara les untarem amb la clara d'ou i després agafarem i els envoltarem o bé d'ametlla o bé de pinyons, com aquests ja estan envoltats.